L'Ovidi sí que va tenir molta relació amb el director de, ah, del sí? col·legi, perquè jo imagino que es va trobar de repent un xiquet que es matriculava, que no tenia res a veure amb... Tampoc tenia a veure amb la resta dels alumnes, no? Mm. I que a més tenia una capacitat de creació immensa, perquè ell venia ja de fer xicotetes obres de teatre... Ah, sí? Sí, per als amics. Ell escriu en les seves reflexions que als 6 anys ja comença a fer jocs de teatre per als anys. Els ensenyats el que som, ni més ni menys que el que som. En l'Ovidi i jo els coneixem des de petits. Vam nàixer i desenvolupar en el mateix ambient, que és l'ambient de la postguerra, que és l'ambient de la penúria, és l'ambient de l'espardenya, els sabates pels diumenges. I ja als 12 anys, tant ell com jo, els vam posar a treballar. Jo també vaig tenir molts oficis, conforme diu ell. Comença a treballar de nit fent el que així es diu el tercio, que és, hi ha tres torns, on hi ha tres torns en les fàbriques industrials, ah. I el tercio era aquell que feia de nit. No? I sempre feia nit. Sí. I és en les fàbriques on també hi comença a trobar-se amb un moviment obrer, amb companys seus de treball, que militaven en el Partit Comunista, en la clandestinitat.